dins d'un planeta estrany viu un univers més a prop de tu i el pots tocar, l'origen i l'arrel que dóna pas a un cel de colors on estem tu i jo, un autèntic lloc per compartir, per viure, respirar i ser feliç. Casa és llengua, vida és poble. Estimar sempre és correcte. Dins d'un món tan divers on vivim tu i jo, trobarem cultures i detalls que fan d'aquesta vida apassionant. Però no oblidem el nostre llegat, una llengua que explica com som, com des d'ací mirem la llum del sol. La plaça on neix l'essència de la relació amb la vida, veig infants que volen lliure, veig amants deixant empremta, fa 100 anys que un poeta que assumint la veu d'un poble va ensenyar